Bé, en aquest nou Do It Yourself intentarem col·locar una bomba per bombejar aigua des d'un riu amb l'ajuda de l'energia solar. Per tant, aquestes tres plaques de 85 watts que hem posat en paral·lel, per tant hem unit cada positiu i cada negatiu i els hem ajuntat aquí d'on ve un positiu i un negatiu. Aquest cable que porta 12 volts va fins a la bateria. Aquí tenim la bateria. De la bateria surt l'inversor per donar 220. Però en aquest cas, com que és una bomba de 12 volts de reciclada d'un cotxe, aquí tenim la bomba, doncs tenim com a terminacions igual un positiu i un negatiu. Anem a inventar d'alguna manera com connectar una llargo, i ens les hem enginyat per fer un endoll manual amb dos claus. Aquí els veiem. Agafem doncs dos cables, un de cada color. Tallem la funda per poder connectar la terminació a l'endoll que acabem d'inventar. Es tracta doncs de lligar en cada clau un cable. Pentinem doncs els cables i els emboliquem al clau. Ara haurem de connectar l'altra connexió als diferents borns positiu i negatiu de la bateria o acumulador de l'energia. Fixeu-vos en l'invent que hem fet amb una fusta i dos claus. I de cada clau hem connectat un cable que connectem al diferent negatiu i positiu de la bateria. No està de mal mirar quin és el nivell de la bateria. Aquí la veiem. Està parpellejant la fletxeta, vol dir que està entrant procedent de la placa solar. I tenim un bon número perquè 13 amb 6 és més amunt de 12, per tant, todo positivo. Seguirem el cable per anar a veure si podem bombejar aigua d'un riu, per tant, elevant l'altura de l'aigua. Pròpiament dita. A veure si arriba a la llargo, perquè... Ui, que justet! No arribarà... No arribarà. He posat una llargo més, que és aquest d'aquí, i hem fet un invent aquí per connectar els diferents cables amb uns clauets. Posem un, i ara atenció que posarem l'altre. Amics i amigues, se sent un soroll. Ara enfoquem el tema més de caire hidràulic, és a dir, com fer que l'aigüeta que bombeja aquesta bomba que hem reciclat d'un llimpia parabrises d'un cotxe, doncs per sort hem trobat unes mangueretes primes que eren d'un nivell d'una casa, per medir el nivell, i li hem tallat una manguera que hem trobat, justament, la casualitat ens ha donat que és del mateix tamany. Juntarem dos amb dues mangueres, si entren. Aquí les tenim. Molt bé. I ara ens interessa, doncs, que l'aigua al riu arribi fins a aquest dipòsit. Tenim aquí una horta que necessita una mica d'aigua de cara a posar el planter. Llavors, bé, posem el tub i anem a buscar on hem deixat el nostre invento. Ui. Estem aquí al riu, sentim la merla, espècies aquàtiques en aquest riu. Aigües clares que intentarem aprofitar.
D'acord. Aviam com ho farem, això. Tenim aquí, doncs, la sortida del tub i aquí veiem que hi ha com una cànula de la lava. Això anava als parabrises, ho traurem i tenim la sort de que té una petita, diguem, un cono que si li posem així amb una mica de gràcia pensem que potser haurem de ficar una brida aquí. Haurem de ficar una brida, segurament. Bé, anem de moment a... Aviam, si no, l'altra manera seria ficar aquest tub aquí dins a veure què passa. Així potser no molesta tant l'aigua. I aquí igualment haurem de ficar una brida. Una brida aquí. Haurem de ficar. Bé, anem a col·locar la bomba dins l'aigua, mirant que el tema elèctric no es mulli. I per això hem fet un invento aquí. Però no m'acaba d'agradar perquè la bomba, diguem, el que seria el sortidor, està tocant el fang. I això el podria taponar. Posarem, doncs, una pedra, perquè d'aquesta manera... I subjectarem amb més pedres perquè segurament la cosa començarà a tenir moviment un cop comenci a funcionar. Per tant, li posarem algunes pedres per treure el moviment. Molt bé! Tenim el nostre endoll de cables tan famós que hem trobat i l'anem a connectar. Aviam si tenim la sort de que la càmera no es mogui en el moment de connexió. El bo de treballar amb 12 volts és que podem tocar l'electricitat i no la sentim. Atenció! Atenció! Veiem que la bomba... No ho hem vist. Anem a fer-ho de nou. Anem a fer-ho de nou. Amics i amigues, està bombejant, està bombejant, però està sortint per l'altra mangareta. Segurament hem invertit la polaritat. Ara anem a provar-ho de canviar, de girar l'endoll i a veure què passa ara, amics. Ai! Aquí la tenim, aquí la tenim. Ara sí està sortint. Però no hi ha la bona connexió. De totes maneres, gràcies a l'energia solar, és a dir, una energia de la que no depenem de cap factura, amics, estem bombejant aigua. Veiem que no hi ha pèrdues a la connexió que hem fet. I, amics i amigues, la màgia existe, l'altura de l'aigua puja gràcies a l'energia solar i a aquestes bateries. Uuuuh! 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 Uuuuh!